Ara us explicaré com fer una tasca de respondre una pregunta. Aquest cop anirem per pendents. Vaig a pendents, agafo la classe de 6è B i miro què tinc assignat, què tinc sense entregar, i sense entregar veig que hi ha una tasca de la setmana passada que aquesta era amb data de venciment. Cliquem a l'activitat per fer-la i veiem que és una pregunta. Diu que contestem quan maneja el camp i per què creiem que té 2 línies. Jo per contestar he d'anar aquí. Ens diu sense entregar perquè és una tasca que estava amb data de venciment. Vaig escriure la resposta. Posarem que medeix 23 amb 77 centímetres de llargada i 10 amb 97 d'amplada. I de la segona pregunta direm que té 2 línies pel joc individual o de dobles. En aquest cas, quan ja he acabat, simplement he de clicar entrega. Confirmes que vols enviar la teva resposta i dius entrega. L'activitat s'està entregant, ens informa que està entregada tard, però ja està entregada. Si torno a anar a pendents, vaig a 6è B, que era la classe on estàvem. Si vaig a fet, en aquest cas veiem que ja està feta i que l'has feta amb retard. Si vaig a sense entregar, veiem que ho tenim tot fet.